ragazzi, perché viene la Snes grande? Con la Sassaioli. Non sei pure Sassaioli, oppure no? Perché gli stanno arrivando. Voglio dirgli un libro e San Jordi e da spredonarli a una sorpresa, un punto di libro, un atiteio. Il·lustracions per mirar i remirar, fem el silenci per atenció, deixa't portar per la il·lustració. Sabeu que es tractava d'un joc, i a mesura que la infància acostava, ella s'allunyava a poc a poc. Mira, no costa. Li estic explicant el conte. Tot i saber que una vent no li agrada les seves fulles i té tipus de fulles. El pollet, anem a l'escola. Ara jo he acabat de llegir el conte i ara li anava a donar aquest. Prínceps granotes molt encantats, descobriràs el secret amagat. Sinó 20 cofres del tresor van trobar enterrats. La tripulació es va mirar sense entendre res. On és el tresor? Aquí només hi ha llibres. Pàgines plenes d'ogres i dracs sota el poder de les brus. Això no és una selva? De la Paula que diu a tot no, no i no. Pablo, el llibre que he contat t'ha agradat? I aquest conte s'ha acabat la meravellosa història de les set cabretes i el llop. L'hora del conte, l'hora del conte, l'hora del conte. Sí, Claudia no està a punto y ser cuando llegamos al salón. Treu la banya, posa la muntanya, no t'agradaria quedar-te amb mi? Sí, li va contestar l'ocell. M'agradaria molt. Sí, és un gran, gran, gran amic. Oh, estic molt, molt, molt assustat. Que té molta mala gent. Fa molt i molt de temps. El bosc dels fillets, feliços i contents. La Paula podia fer el que volgués. Paula, ordena la teva habitació, sisplau. No. Paula, canvia't de roba, sisplau. Paula, posa't el pijama, sisplau. Què va dir? Què és això, Marco? El gorro de la bruixa. El gorro. Què va dir? Cap a baix, Jolín. Gràcies, gràcies. El gos va dir, puja amb tu, ja que t'he donat el gorro. I va dir la bruixa, esclar que sí, et puc, te'n pots anar amb mi. I a dalt van anar. Esclar que sí. Qui ha dit el diamant? El diamant és per venir amb un important que tens. I la joia està és com el nostre. I va dir allò. Porquets, porquets, sortiu. Bufaré, bufaré i la casa derrumbaré. I la va derrumbar. Mil aventures, viatges pel món, pobles perduts i castells vora el bosc. Saps granotes molt encantats, descobriràs el secret amagat. L'hora del conte, l'hora del conte, l'hora del conte ha arribat. Fades pirates, nans i fullets, màgia, emocions quan el conte és obert. Pàgines plenes d'ogres i dracs sota el poder de les bruixes i els mags. L'hora del conte, l'hora del conte, l'hora del conte arriba. L'hora del conte, l'hora del conte.
Adiós. Vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat. Adéu. Conte contat, aquest conte ja s'ha acabat.